Com cada any, el 17 de maig celebrem el Dia contra l'Homofòbia, jornada en què recordem quan l'Organització Mundial de la Salut el 1990 va suprimir de les malalties mentals l'homosexualitat. Aquest any ens trobem en una situació peculiar en què hi ha una pandèmia que afecta tot el món. En aquest cas, ens demanen confinament per poder estar aïllats i poder evitar els contagis amb altres persones. No obstant això, nosaltres reivindiquem la visibilitat. Confinats sí, amagats mai. Sempre llibertat dintre el món de l'empresa per desenvolupar-se tal un com és. Dret a estimar, dret a ser. Recicla tus prejuicios. Rechaza la LGTBI-fòbia. La LGTBI-fòbia fora de la feina. La transfòbia fora de la feina. Els drets humans són universals, no importa a qui estimis o com siguis. Enamórate de ti, de la vida y luego de quien tú quieras. Perquè la diversitat és la normalitat. A la feina fora LGTBI-fòbia.